Són imatges de Bullora Baixa. Sencelles, un dels punts de Mallorca on més ha plogut. 63 litres per metre quadrat. Ha plogut molt a Sencelles, també a Sineu, però un dels municipis on ha fet més mal ha estat a Porreres. Ho veiem en començar aquest informatiu i tornem en directe. Margaret Caldentey, bon vespre. Sí, molt bon vespre, Helena, i això és perquè aquí ja plou damunt banyat i això s'ha convertit per un autèntic mal de cap per l'Ajuntament, que ens diu no té marge suficient per solventar a temps tots els problemes. Les inundacions s'han centrat aquest dia bàsicament en tres punts. Un és aquest, el carrer de Sa Creu, on s'hi situa el poliesportiu, una zona que avui migdia ha quedat completament anegada i on ha estat inviable la circulació no només en cotxe, sinó també en dedí a peu. També ha quedat tallat al trànsit la carretera que uneix Felanitx amb Porreres. Allà hi desemboca el torrent que ens diuen no dona l'abast els dies que plou d'aquesta magnitud. I a la part baixa del municipi les que han dit prou han estat les canonades per on ha sortit fins i tot també aigües fecals. Els ruixats intensos que han recorregut al centre de l'illa durant tot l'hora baixa han provocat també incidents a altres municipis com Montuïri i Sineu. Aquests veïnats de Montuïri han passat l'hora baixa traient aigua de casseva. I cada vegada, ahir una altra vegada, la setmana passada, ahir, avui, demà torna a donar tormentes. Des que feren la carretera nova, quan plou fort, aquest mur cau i l'aigua passa fins a les cases. En poc temps ha fet, m'ho han dit, 35 litres i ja han vengut tot d'un en aquest lloc d'aquí, perquè és un dels llocs conflictius, a llevar les trampilles i que l'aigua se n'ha estat d'una. A Porreres, els ruixats han deixat l'aparcament del camp de futbol com una piscina. En cap plogut molt. Molt amb una paraula. I l'aigua ha arribat fins al bar. Érem aquí, hem posat taboles, hem posat, intentat més que res els aparatos elèctrics. La sortida de l'institut s'ha complicat tant per als cotxes com per als alumnes. Els esglots sortien sense sabates, hi havia un pam d'aigua i anaven xupa-xup, xupa-xup allà dins. El ruixat ha estat tan intens que fins i tot ha romput l'asfalt del carrer Nou perquè les canonades no han donat l'abast. El carrer ha quedat negat durant una estona. Que los coches pasan y te tiran el agua dentro de casa. A Sineu han caigut 54 litres i 20 d'aquests en només 10 minuts. Les vies d'entren han quedat tapades per l'aigua. Tot i això, s'han eixugat aviat i no hi ha hagut retards en la circulació dels trens. L'aigua sí que ha provocat algun ensurt a la carretera. Alguns cotxes han relliscat a l'autopista d'Inca, però no hi ha hagut ferits greus.